Jo vaig començar fent l'ensenyament principalment en castellà. No va ser fins a secundària que allà sí que vaig començar a tindre assignatures en valencià i la veritat que va ser una experiència per a mi perquè allà és on realment jo vaig començar a soltar-me a parlar més en valencià. Perquè jo soc de naixement, de casa, soc castellano parlant. Començar a parlar en valencià va ser una forma nova de veure la realitat més propera que tenia, la cultura del meu poble, el parlar en una llengua o una altra en els meus veïns. Em va sorprendre un poc les complicitats que generava i tot això. I això ha influït de fet molt en la meva vida. Jo a les meves filles ara els parlo en valencià. Jo ara em dedico a fer investigació en tecnologies del llenguatge humà i en el meu àmbit un tema molt interessant de treball és el desenvolupament de tecnologies per a llengües amb pocs recursos, en llengües xicotetes. En molts casos hi ha famílies en les que es perd, es talla en algun moment la transmissió del valencià, però jo procuro revertir això en el cas de la meva família. Estaves interessat en fer un segur de decessos. El dimarts te telefone i te comente el preu de lo que supon. Jo sempre dic que el fet de parlar en valencià, de cara als majors, jo en el meu lloc de treball, és una cosa que agraeixen molt. I és una manera de dir, mira, estan tenint aquesta deferència de dirigir-se a mi en valencià. 64 anys. En el cas de ma casa, senzillament, en casa se parlava valencià, en el poble se parla valencià i per tant el xiquet ha d'estudiar en valencià. El fet de parlar en valencià a l'escola, d'alguna manera jo notava que mos distingia. Inconscientment estàvem forjant com un sentiment d'identitat. Jo sempre tinc aquest orgull de, com jo dic, de ser bilingüe. Com ho diries, Ryan? Estar así en la silla. El programa d'immersió lingüística, el seu objectiu era procurar que tot l'alumnat, vinguera d'on vinguera, tinguera la llengua que tinguera com a llengua pròpia, en acabar la seva escolaritat obligatòria, sabera per igual valencià i castellà. El programa d'immersió era precisament això. Els continguts disciplinaris s'impartien en una llengua segona. I això aportava un enorme coneixement i competència en la llengua segona sense minvar de cap manera el rendiment acadèmic en les àrees no lingüístiques i ni tan sols en la llengua primera dels alumnes d'immersió. Va ser una aposta absolutament encertada del sistema educatiu valencià que va durar des del 1985 fins al 2018. El programa d'immersió tanmateix al final va patir el que està passant en les aules actualment. Van convertir-se en aules multidiverses i aleshores ja no podia seguir una regla fonamental, que era que tot l'alumnat havia de ser amb la llengua vehicular com a llengua segona. Des de finals dels anys 70 que la llengua va començar a tenir una certa normalització legal, en canvi no ha aconseguit encara una normalització social ni educativa com caldria. Com actuar en una aula multidiversa on cada xiquet i xiqueta necessita un itinerari personalitzat d'aprenentatge i una atenció específica a les seues possibilitats en la mateixa aula i en la mateixa classe. La proposta metodològica per a fer possible aquest ensenyament del valencià en contextos altament castellanitzats passaria per el tractament integral de llengua i continguts. Per tant, el TIL es converteix no solament en una manera de tractar la llengua i els continguts, sinó la millor manera de proporcionar una educació plurilingüe a tots els alumnes. El professor Bernat Laplant va agafar un grup d'estudiants i els va explicar què és una descripció,
quines parts té, quins aspectes s'han de tenir en compte per a fer-la de manera més reeixida. I en acabant, els va demanar que descrigueren amb una cullereta d'alumini i sucre damunt i col·locant-la damunt d'una flama d'un ciri, el procés de fusió del sucre. I va observar que els estudiants que havien rebut la instrucció feien descripcions millors, però també va descobrir que tenien un coneixement més profund del procés que havien descrit. Havien descobert més coses, més detalls, i tot semblava indicar que saber descriure els portava a aprofundir més, a conèixer millor el procés, en aquest cas, de la fusió del sucre. En això es basa justament el tilc. Tenim que anar 20 quilòmetres per agafar aigua. El tilc intenta treballar els continguts de les disciplines acadèmiques conjuntament amb els recursos lingüístics d'una o més llengües per a construir-los. El primer pas es va donar amb el programa d'immersió. El programa d'immersió era precisament això. Els continguts disciplinaris s'impartien en una llengua segona. La recerca sobre immersió lingüística es va donar que inicialment es feia una focalització especialment intensa en el contingut, però no acabava de fer millorar de manera notable l'expressió dels xiquets. Per tant, calia una focalització en la forma un poc més intensa. Treballar els continguts a través de la forma. Què passa en el tractament integral de llengües i continguts? Que és com l'evolució natural del programa d'immersió lingüística. En realitat, el TILC és una metodologia i una organització. Com a metodologia, el que fa és integrar la llengua i els continguts. Com a organització, el que fa és atorgar el major nombre d'hores vehiculars a la llengua minoritzada i convertir la llengua minoritzada en nucli a partir del qual es van integrant la resta de llengües del currículum. Perquè el que volem és que l'alumnat arribi a ser un alumnat bilingüe, trilingüe o plurilingüe. El professorat, en principi, ha de dominar no solament els fets, conceptes i procediments de l'àrea, sinó tots els recursos lingüístics que permeten que la seva àrea construïsca els coneixements, siga capaç d'elaborar-los i finalment siga capaç de comunicar-los. Si volem parlar d'aspectes més específics, de matèries més concretes, el que hem de fer és, per un costat, treballar la llengua estrictament, òbviament també hem de focalitzar sobre la matèria en concret, i finalment hem de tindre en compte també les manifestacions lingüístiques de la matèria específica. I el que hem de fer és, per tant, integrar els tres aspectes i treballar-los conjuntament. El TILC és una metodologia que justament es fonamenta en aquesta integració. Però quan vam acabar l'excursió vam veure que hi havia aigua en el... No estava seco. Per tant, quin primer dubte se'ns va plantejar? ¿Dónde está l'aigua? On està l'aigua? En diversificació, en els programes de diversificació, treballem de manera conjunta les llengües, el valencià i el castellà, amb els continguts de geografia i història. La llengua serà el vehicle que ens permetrà accedir al coneixement. Intentem que l'alumne entenga que la llengua és una ferramenta molt poderosa, que li serà molt útil en la seva vida, perquè a través de la llengua podrà reclamar, podrà convèncer, podrà donar instruccions, i que depenent de l'eficàcia que tinga, és a dir, l'habilitat que tinga per utilitzar aquestes llengües, podrà eixir-se millor o pitjor en la seva vida. Emili ho ha dit, és història de Monove. Crear bona imatge de Monove i estar així per destruir, crea la sensació de que no cuiden les coses. Molt bé, això també és veritat. Què sabem sobre un periòdic? José? És, per exemple, el periòdic d'una setmana i per a totes les coses que han passat en una setmana, totes les més importants. Les coses més importants que han passat en una setmana. Ho apuntem? Sí, anem apuntant. El TILC intenta que els fons de coneixement i d'experiències que tenen tots els alumnes puguen ser presents i puguen enriquir-los a tots. És a dir, la planificació partirà precisament d'aquesta activació i posada en comú de tots els coneixements. Però
El periòdic, a banda de paper, on més l'heu vist vosaltres? Per a on? A on, Joana? En aplicacions del mòbil. En internet, veritat. En internet no heu vist mai? Què més, Iker? Tenen fotos de lo que ha passat. En l'última pàgina posen el que van a fer en els canals de televisió. La programació. La programació. Molt bé. Didac? També fan a vegades anuncis. Anuncis. Alguns porten crucigrames i jocs. Per a activar els coneixements previs de l'alumnat s'ha de fer participar l'alumnat en una conversa instructiva o en una discussió guiada que els permeta aportar allò que saben sobre el tema a tractar. També se'ls ha d'aportar coneixements suplementaris perquè ells hi puguen participar. S'ha de crear un clima afectiu perquè l'alumne tinga el desig de participar-hi. És important motivar-los i que tinguin una bona autoestima, sobretot quant al seu ús del valencià. Ens recordem del que vam fer en la revista? Algunes coses? Les calabasses de Halloween. Les carabasses de Halloween. Què més, Lucía? El teatre d'ombres. Si nosaltres fem una situació d'aprenentatge relacionada amb els interessos dels nostres alumnes, doncs estaran més motivats i, per tant, l'èxit d'aprenentatge estarà assegurat. El llibre dels fets, de Jaume I. Per tant, què penseu que són estos llibres? Llibres que són contenidors de les biografies. Per què penses que són biografies? Perquè és sobre persones. Algú sap què és una crònica? Marco? Una crònica és com una espècie de... Una situació d'aprenentatge seria un context d'aprenentatge que recrea un aspecte de la realitat o que s'inspira directament en un fet real i que serveix per articular tots els elements que s'han de posar en marxa en el procés d'ensenyament-aprenentatge. Sabers bàsics per un costat, de les disciplines implicades en el projecte, les purament conceptuals i disciplinars, però també aquells que tenen a veure amb destreses, amb aspectes actitudinals, de valors, del que està bé i que està malament, i amb això s'aconsegueix el desenvolupament de les competències clau. A les taules teniu uns sobres, que no sabem encara què tenen, i així tenim una caixa que ens ha tornat a deixar el Ministeri del Temps. A veure, aquí, què teniu? Mostreu a la classe el que teniu al sobre? Jaume I. Jaume I. I què té? Una imatge també. Sabeu què pot ser aquesta imatge? Nosaltres tenim els cerimoniós. El cerimoniós? I una imatge. Què penseu que podria haver en la caixa que estiga relacionat en els sobres? Carla, obri això a veure què trobes en aquests sobres si ens dona alguna pista més. Llibre dels fets. Quan un planteja, un equip docent o un docent planteja una situació d'aprenentatge, sempre hi ha 3 aspectes que cal tenir en compte. Compartir, negociar i tenir empatia. Compartir amb l'alumnat quins són els nostres objectius, els continguts que anem a treballar, les tasques que han de realitzar. I és important negociar amb ells com anem a avaluar-los. Per això utilitzem les rúbriques. I per últim, el professor ha de posar-se en el lloc de l'alumne. Ha de pensar quins són els gustos de l'alumne. Este pont el tenim aquí al costat i veritat que passem tots els dies per davant. I és que ni el veiem. I fixeu-vos que és del segle XVII, però per a què servia? Passava l'aigua. Passava l'aigua, per a transportar l'aigua d'un costat a l'altre de què? Això què era? De la Rambla. Anem a seguir tota la Rambla i vam fer tot el recorregut i vam anar catalogant, descrivint totes les restes d'arquitectura hidràulica. Vam reflexionar més coses. Què passa amb tots aquests elements arquitectònics? En quin estat es troben? Estan en ruïnes, deteriorat. Quina informació ens dona? Perquè si és important és perquè és un document, és una font que ens permet saber coses del passat. Nos cuenta que abans hi havia molta aigua en el paisatge de Monover. Molt bé. Per tant, es pot fer reflexionar què estem fent ara que no tenim aigua en el nostre paisatge. A lo millor s'hauria la deixar estar al pis. para arrossar el carrer o cualquier cosa, o sea que l'hauria se apreciava mucho. Si havia no se tirava. Vam entrevistar persones majors que havien viscut sense aigua a casa perquè ens explicaren quin consum feien aquestes persones. També vam continuar investigant
quin ús fem nosaltres a través d'una interpretació d'una factura de l'aigua de cadascun dels alumnes, vam arribar a una sèrie de conclusions que, tot i que són locals, perquè vam estar treballant sempre dins del terme de Monòver, ens permetien explicar aspectes que passen en altre lloc del planeta. Pel que fa a les llengües, s'hauria de llegir, hi hauria comprensió lectora, s'hauria de sentir, hi hauria comprensió oral, s'hauria d'entrevistar algú o s'hauria de debatre, per tant hi hauria interacció, hi haurà també potser diverses llengües en marxa. Ens vam implicar, és un tema d'aquí de l'entorn del nostre centre, ens van invitar a una manifestació, va vindre l'associació de veïns. Què va provocar i què van fer ahir? A veure, Axel. Vam fer un debat per a saber qui estava a favor o no de llevar-les i quina solució podria posar a les vies de tren. I abans d'arribar a aquest debat vam buscar informació en els pares, en els veïns. Digues, Alba. Hi havia persones que volien que sí que les llevaren, per exemple jo, o que les posaren baix terra perquè no contamine, o també posar-les més a l'interior. I l'altra postura que estava en el debat, que eren les que no volien que les llevaren. Perquè no volien que la gent que anava en tren tots els dies es quedase sense el seu medi de transport. I què vau decidir de preparar per avui? Preparar preguntes per a una entrevista. Aquí, a veure, Núria. Era com el president de l'associació de veïns. A veure com va el tema, quina solució ens dona. Quants membres eren a la família? Per què penseu que aquesta pregunta està? Per què? Perquè abans la família tenia moltes filles. Per exemple, explica-li a la teva família. Pues la família del meu iaio eren 18. Què haurem de posar si hem d'identificar a una persona? Noms i els cognoms. Què més informació? El treball. La data de naixement. El lloc on va néixer. Quan es parla d'aprenentatge actiu o de pedagogies actives, estem referint-nos a que el centre del procés d'ensenyament i aprenentatge és l'activitat de l'alumnat que construeix el coneixement. El professorat deixa de tenir aquest paper central i passa a fer un altre paper, mentre l'alumnat construeix el coneixement a partir de l'anàlisi de fonts, de l'aplanejament d'hipòtesis i la resolució d'hipòtesis. El professorat el que fa és guiar tot el procés, acompanyar-lo. Vosaltres vau dir que en aquest projecte volíeu estudiar més coses, volíeu fer moltes visites, conèixer museus, conèixer també el misteri. A mi també m'agradaria estudiar com desapareix el Camp d'Elx. Per què no hi ha aigua? Si hi havia tanta aigua, perquè si n'hi havia tanta sèquia, tanta bassa, és perquè hi havia molta aigua. Perquè l'estem gastant nosaltres. Perquè s'han secat les fonts. Perquè estem gastant-la nosaltres. Ariadna, què dius? S'han secat les fonts. Les fonts que subministraven aigua és evident que no estan. I que ha plogut. Què penseu que vau aprendre més? Perquè abans tenien que anar 20 quilòmetres per agafar aigua, 5 garrafes, crec. Entre tots eren 20 litres d'aigua. 20 litres, però per a qui? Per a tota la família. I el que estaves dient tu, Emili, de l'hotel? Elles dient abans? Hoteles que sí tenien aigua en les habitacions i que era un lujo per a ells no tenir a retirar l'aigua. És a dir, que per a elles tenir aigua dins de casa era com anar a un hotel. El professorat té una exigència superior, a més, com que ha de posar en marxa els sabers bàsics de la disciplina, això implica també un coneixement profund dels continguts propis de l'àrea matèria per saber quina connexió tenen al món real, per saber quins són els que en cada moment s'han de posar en pràctica activament. Amb la tècnica de treball cooperatiu, aquella del foli giratori, heu de fer propostes per a la pròxima revista. Fer-li una entrevista a un company de la classe. També podem posar publicar les excursions de fin de curs de ciències naturals. Fer alguna activitat de mates. Fer una maqueta de la digestiu i coneixement del medi. Per exemple, clar. Entrevistar a l'equip directiu. Com necessitem
llegit a l'escola. Judit? Fer una maqueta del nostre col·legi per fora i per exemple per ells que tenen les classes, la maqueta que ha Judit, no solament l'escola, com si fos important de l'escola. El barri, per exemple. Alguna idea més que se'ns ha quedat per ahí? No, jo crec que tenim prou per a decidir. I aleshores el que farem serà, aquestes propostes les traslladaré a la reunió que farem de la revista abans de començar i a veure què podem fer, què no, què dona temps i com. I el que anem a fer és compartir aquestes normes de pati que heu treballat en classe. Respectem el torn de la pista. Si perdem, felicitem a l'altre equip. No embrutar la pista. Anem a veure quines són les coses que té que tindre un periòdic. Fixeu-vos com està muntat. N'hi ha alguna cosa més? Societat. Heu treballat un mogolló, A nosaltres, pues, no mos anar mal. I jo... M'encanta. Nosaltres hem posat que en el periòdic hi ha esports, anuncis, notícies de sanitat, política, immobiliària... Ja ara m'agradaria que entre tots ho posem, ho compartim, d'acord? Que valorem, que mirem què hem après coses, de quina manera les hem après. A mi sí que m'agrada d'aquesta manera de treballar, a part de que he après molt, també m'agrada treballar en grup. Molt bé, Admer, havia alçat el braç? Sí, m'ha agradat perquè treballem en grup i perquè podem compartir opinió. Poden compartir opinions. Fins i tot treballem millor quan no estem aquí en l'institut, si per exemple ens anem nosaltres fora, no és estar en lliure estudiant tot, perquè això fins i tot no queda clar res. Simplement... Se vos oblida, veritat? Sí. Ja s'ho penseu que se vos oblidarà? No, perquè lo hemos hecho. Perquè ho has vist, perquè ho has fet. A mi aquest debat m'ha agradat perquè ens pot mostrar a nosaltres i als altres com estalviar l'aigua i a cuidar-la. A banda de que estàvem estudiant, estàvem treballant llengua, estàvem treballant qüestions de geografia, també hem après aspectes més enllà del que és la matèria en si. M'agradaria saber què us ha paregut l'activitat. He après coses molt importants. Com què? Doncs com història de Jaume I, que no la coneixia molt bé, i també que li van posar el nom per els 12 sigles. Què és el que més t'ha agradat? Les fulletes i la Caixa del Temps. La Caixa del Temps, El Ministeri del Temps, cada volta que visita esta classe, sempre genera un poquet de misteri, no? No m'esperava que quan arribara a classe aniguéssim a fer una cosa divertida. T'agrada fer l'AUCA per què? Perquè sabem més de la història de Jaume I i és una manera interessant. Però a part d'agradar-me, també m'ha servit moltíssim perquè jo a vegades, quan hi ha que salir a exponer algun treball o algo de classe, pues em poso un poco nervioso. Pero después de esto y eso yo creo que m'ha ajudat. Aleshores, que esto ha sigut un aprenentatge per a tu. Y me ha ayudado como a quitar un poco la vergüenza. A llevar la vergonya i lançar-la per ahí. Hem de fer un tractament pedagògic de l'error, és a dir, hem de tindre una visió comprensiva i positiva de l'error, ja que tindre un error quan s'usa una segona llengua doncs evidencia un intent d'aprendre en l'estudiant. Hem d'oferir-los una bastida i quin tipus d'estratègies podríem utilitzar? Tornar a dir el que l'aprenent ha dit sense eixos errors, reformular l'oració, fer partícip l'alumnat dels seus errors perquè intenten corregir-los. Molt cerca, gravant... Estan molt a prop. Molt a prop. M'ha paregut molt divertit. T'ha paregut divertit? I cada vegada que Cada vegada? s'ha caigut en el pot
y van a llamar... ¿Es un pou? Me han parecido las preguntas que me han hecho la meva companya muy interesantes. T'han paregut molt interessants. Perquè estem veient les coses, veient, i lo veiem. Ho veiem. És una paraula molt complicadeta. Algú voluntari que volguera escriure-lo a la pissarra? Associació. Vale, aleshores anem a ajudar a escriure-la a veure. Núria, vinga, a veure, ajuda, Núria. Val? Sí? Aixina és, Núria? Sí, doncs és que està perfecte. Aquestes correccions sempre són més eficaces i són immediates. I el feedback positiu també hauria de ser immediat. Sempre que l'alumnat utilitza una paraula en un context apropiat o passa una oració gramaticalment correcta, doncs hem d'oferir-los un feedback, una retroalimentació positiva. También me ha servido para aprender más a hablar valencià, porque antes... L'any passat te costava un poc més, però ja has començat a parlar. Lo important que diem en la classe que és hem de parlar, de comunicar-nos. Tota la primera no mos és bé i aquí estem per ajudar-nos. El diccionari, la mestra, el company, mos ajudem, però hem de parlar. Si no parles, no aprens. Utilitzem el valencià com a llengua vehicular, però la llengua materna o la primera llengua del nostre alumnat doncs no és el valencià. En aquest sentit, hem d'incentivar a l'alumnat a que participi en valencià. Per això podem utilitzar frases com «I això que estàs dient, com ho diries en valencià?» És un desperdicio històric, perquè al fin i al cabo estan ruïnes, podrien haver... A veure, prova a fer-ho en valencià. Estan ruïnes... Estan ruïnes? Que deberien haver-lo conservat perquè és històricament un... Perquè és important històricament. És important històricament per a Monover, és Per a com la Monover. història. Trasllenguar és una paraula nova i que bàsicament es refereix a alguna cosa que les persones que parlem diverses llengües fem habitualment, que és gestionar el nostre repertori lingüístic d'una manera flexible, adaptant-nos a la situació de comunicació i adaptant-nos també als interlocutors. Van de negre porque ha muerto. Van de negre. Ha muerto alguien. Ha mort una persona. Això com es diu en castellà i com es diu en valencià? En valencià és dol. Molt bé. I en castellà? En valencià és... Luto. I pensem que en valencià, a més, la paraula té un significat molt clar. Ryan, li pots dir a Gada ¿Quieres ver alguno? si vol dir en àrab una tècnica de parlar en públic, unes soles, que és, per exemple, que ha de mirar a totes i tots, ¿vale? La de... أنا اسمي غادة وعمري 9 سنوات. لذا أشكر معلمتي كثيرا. Molt bé! Evidentment, l'aprenentatge d'una llengua addicional sempre es fa a partir del repertori lingüístic que ja té l'alumne, de manera que durant un temps l'alumne ha de poder utilitzar la seva llengua per tal de que a partir d'aquest repertori pugui construir la nova llengua. Bé, esta setmana el Minut d'Or tocava en castellà, val? Aleshores Pasqual va exposar-lo en castellà. Quan vulguis. A niños de cuarto hacen zumo de uva en Montsià. Montsià és una comarca de Tarragona. Tu parles àrab, val? I com se diria en àrab 15? Hamstas. Hamstas. 30? A veure, qui més? Malak. On està Malak? 30? Es diu Klesir. Klesir, val? Penseu que hi ha altres llengües que també poden i que també se diu d'una altra manera. Un xiquet en Marroc va caure en un poç. El seu pare va enterar-se de que s'ha caigut en el poz. ¿Por qué se cayó al pozo? Porque el pozo no era con las piedras, era sin piedras. Sí. Él iba corriendo y se cayó. Penseu que això podeu fer-ho també exactament igual en castellà? Sí. I si farem una exposició en anglès? Ens pot servir l'estructura també? I en àrab? Ryan, ens pot servir en àrab? Sí? Una pràctica de trasllenguar indiscriminat on s'utilitzen totes les llengües alhora
porta a que, a poc, la llengua dominant és la que s'apodera del discurs global. I nosaltres pretenem que a l'aula hi hagi nínxols segurs on siguin obligatoris els usos de la llengua minoritzada. El títol del llibre que m'he llegit és El tresor perdut i tracta de que l'Agus, la Lídia i els monstres han de quedar-se uns quants dies a la casa de l'àvia a dormir. Però quan arriben s'assabenten de que alguna cosa no va bé, ja que aquest motiu els portarà a viure una gran aventura a la cerca d'un tresor perdut. He parlat en valencià. Carla? Sempre. No té sentit treballar temes de manera disciplinària. El món és complex, les situacions són complexes, els problemes que sorgeixen també són complexos i per tant s'han d'abordar des de diferents disciplines. Clar, van dir anem a veure quanta aigua estem gastant i van portar tots la factura de l'aigua, jo també. I quan vam analitzar la factura de l'aigua, què va passar? Aaron, tu te'n recordes quanta aigua gastàvem? 100 litres. 100 litres. Per persona. 60, el que menys, 60... litres per persona al dia. Al dia, molt bé. I clar, després de veure això, que havíem descobert una cosa important. Que havíem descobert. Pues que estem utilitzant aigua molta, demasiada per ser Molta. Intentem fugir d'un ensenyament parcel·lat en el qual anem embotint de manera empaquetada continguts descontextualitzats al llarg de la setmana. Avui anem a explicar en classe la situació d'aprenentatge que anem a fer entre les tres assignatures que estem avui així. Per un costat, l'àmbit lingüístic, castellà i valencià, i per altre costat, l'assignatura de geografia i història. Potència la participació, potència les capacitats o els talents individuals, potència el treball en equip. El que diu Vicent també és que la disciplina que en cada moment intervé a l'hora de resoldre el repte educatiu sí que s'ha de treballar de manera individual, posant-se el barret de científic de la disciplina. Si la pilota es queda més a prop d'allí, podem moure'ns i anar a prop i colpejar-la. Si la pilota colpeja en el peu, encara que siga involuntària, és punt per a l'equip contrari. El joc com aneu? A veure com es puntua en pilota valenciana. I el primer punt, el primer tanto que fa un equip serien 15. Qui s'atreveix a lletrejar 15, Unai? Q? U? Z, molt bé. Els textos multimodals estan en la vida. Textos escrits amb imatges, hi ha audiovisuals, hi ha textos interactius, no hi ha cap plantejament educatiu que només use fonts escrites. El treball multimodal també potencia les capacitats individuals de cada un dels alumnes. Aleshores, els xiquets poden anar triant d'on agafen la informació. Anem a veure un tros soles de l'Infoca, ¿vale? Avui us detallarem la missió espacial Osiris-Rex. De quins materials estan fets els asteroides, que són com uns mini-planetes que viatgen per l'espai. Vols dir alguna cosa, Adriana? Us m'ha agradat molt perquè estava molt interessant. Crec que això propicia la motivació. No tots poden fer el mateix, ni en el mateix moment, ni de la mateixa manera, ni a tots els agrada el mateix, ni aprenen de la mateixa manera. Quan estàs treballant una llengua que no és la familiar, qualsevol suport que crea una emoció o que doni informació sobre el que estàs treballant és absolutament fonamental. Ens ha explicat Jonathan que això és un jaciment. Per què és un jaciment? Pues perquè hi havia ossos, hi havia joies i hi havia plats trencats, enterrats. Ens ha explicat Jonathan que allí dalt
hi havia una necròpolis. Això sí que sabeu què és. Pot alçar la mà algú i explicar? Marc? Una necrópolis es como donde era el cementerio, pero antiguo, le decían así. Si anem cap a Monòver, darrere de Monòver tenim una altra serra. Algú sap com se diu? Té que veure en el sol. El Coto. En el sol. La Solana, molt bé, la Solana. Donar-li confiança als mestres i als profes que crec que del tot les parets de l'aula, que s'agrupen en equips docents de diferents disciplines, que entre aire, que no siga només el llibre de text, que hem de lidiar amb, o treballar amb el que és la vida, no? Que és complexa, és interdisciplinar, és multimodal. En valencià, dol. Molt bé. En valencià és... Fixeu-vos que en valencià, a més, la paraula té... No és precisament un model tecnocràtic, sinó un model, diguem-ne, de compromís. Els mestres i els professors han d'ensenyar la llengua perquè una llengua s'aprèn molt millor quan s'usa per aprendre altres coses, quan s'estudia com a objecte d'aprenentatge, però sobretot han d'ensenyar lligant-se al territori, el poble, la comarca, els problemes que realment ens preocupen, per exemple, el canvi climàtic, la qüestió de l'educació de gènere. Hi hauria d'haver darrere de l'ensenyament de la llengua i en la llengua tota una mena de treball d'actituds i de comportaments que no només passaren per uns continguts freds, sinó també una mena, si se'm permet l'expressió, d'apassionament per usar la llengua per a comprometre's amb la realitat que tenim i poder, per què no, canviar-la. Perquè jo voldria saber el meu iaio exactament què feia els tres iaios, i aquesta pregunta també li la podeu fer. I de segur que quan parleu... Nosaltres, durant la primera avaluació, hem plantejat una situació d'aprenentatge que es diu Històries de vida. I el que pretenem és apropar als alumnes com vivien els seus iaios, per a que tinguin consciència de com s'ha viscut i com se viu, per a que valoren un poc més què és el que tenen ara. L'alumne sempre ha de treballar des del més pròxim a ell i d'ahir anar pujant. No té sentit que nosaltres es parlem de coses molt allunyades si primer ells no coneixen allò que tenen més pròxim. I l'última de totes les activitats relacionades amb aquesta situació d'aprenentatge està per perfilar, però voldrem que alguns dels vostres iaios vinguen a classe i ens conten coses. Els meus iaios li costa andar i se pot fer un vídeo que nos conten. Clar que sí, clar que sí. Com és gent major, sap més que nosaltres i nos van dir moltes coses bones i consells que ens va bé. És interessant perquè conten coses d'abans que ens ajuden ara. Penseu que és important parlar en gent major, s'aprèn? Sí, bastant. Quins consells va donar Ariadna? Tancar l'aixeta quan ens abonem les mans. Quan ens ensabonem les mans. O quan ens abonem les dutxant. O cal reutilitzar l'aigua que sobra. Recordeu que tenim pendent anar a l'Ajuntament a entrevistar l'alcalde que ens havia d'explicar com estaven els aqüífers enguany, o sigui, actualment. Mario, què podíem exigir-li, ja que anem a parlar amb l'alcalde? Pues que podíem exigir que el agua no se estiga malgastant tontament. Per a conservar tot això, què podíem fer, Inés? Pues que, ¿cómo se dice bé? En lloc de gastar els diners en altres coses que no tenen sentit en Monòver, pues recaudar diners i arreglar tot això. Li agradaria que quan la gent ve a Monòver poguera veure que tenim un poble on la gent s'estima el patrimoni, veritat? Van començar en una situació d'aprenentatge que va sorgir en l'aula i vam començar a parlar d'un tema que vos va interessar a tots. Alan. El tema que estic tratant és el de les vies de la costa. Què passa en aquest tema? Passa que l'associació de veïns
vol llevar les vies de la costa perquè fa mal, perquè contamina molt. Aleshores està fent manifestacions per a llevar les vies. És un tema d'aquí de l'entorn del nostre centre, ens van invitar a una manifestació, va vindre l'associació de veïns. Parc de la Paradora. Està treballant a una dona a més del parc. Als anys 50 va vindre gent. Van vindre gent a treballar a les fàbriques de sabates. Aleshores, un dels treballs que tenien en la fàbrica de sabates era el d'aparar. Aleshores, aquest treball sempre el feien les dones. Abans el treball de les dones no estava reconegut. Els hi pagaven, però no constava que treballaven. Sols treballaven els homes en la fàbrica. L'ensenyament de la llengua en el TIL requereix un enfocament lingüístic que no és el que en aquests moments es té en l'ensenyament de la llengua. Aquestes anàlisis sintàctiques i tot això no és pertinent quan es treballa el llenguatge acadèmic de les àrees. El que vol de la llengua és saber com el científic, dominant el llenguatge acadèmic, és capaç de construir els conceptes, com organitzar els conceptes, com explicar per què i com passen les coses, com discutir idees sobre el món que pareixen inamovibles i que cal discutir. La recontextualització, per exemple, està vinculat a aquest tema. Reelaborar un text posant-se en la pell de persones diferents. Per explicar un incendi en la pell de la persona que ha viscut l'incendi i que ha tingut por. Des de la perspectiva del bomber que l'ha apagat. Cada perspectiva demana una forma d'expressar diferent i això millora l'expressió i aprofundeix en el contingut. Una altra perspectiva és fixar-se en la generació de textos de gèneres diferents. Es pot demanar que es faci un text resum expositiu d'un determinat esdeveniment o un text narratiu o un text d'opinió. I finalment, treballar el llenguatge d'especialitat. És molt rellevant que els oferim als alumnes vocabulari específic, de la matèria específica que siga, perquè puguen fer aproximacions cada vegada més exactes d'aquests continguts. 3 passes que faria jo són el visionado, lectura d'un tema, d'una notícia, elaboració d'un guió, d'un xicotet guió, i assaig de l'exposició, per a poder després poder-les posar. Vaig a parlar-vos sobre tècniques per a parlar en públic. Mirar al públic amb confiança i seguretat. Parlar en veu alta de manera que tots puguen escoltar-te i entendre el que dius. I per últim, fer que l'exposició sembli espontània i evitar la lectura del treball. El guió sí que estava parlant Ariadna, què ha de tindre? Introducció, presentació de la notícia i captació de l'atenció. Segon, exposició de la informació. I per acabar, conclusió, valoració i opinió personals quan calga. El tractament integrat de llengua i continguts és una garantia d'èxit sempre que es porta a terme de la manera adequada. Això, evidentment, té uns requisits, que d'una banda és la competència lingüística del professorat en les llengües en les quals s'imparteix el programa educatiu i després la competència també metodològica en el que és el tractament integrat de llengua i continguts. Això de la formació del docent o dels docents és fonamental. Aquí, a la Facultat d'Educació, on ens trobem ara, però també una formació permanent i dins de la formació permanent integrar la innovació i la investigació educativa. Primer necessitem un professorat format, ben format, que dintre del mateix centre es coordine. Després necessitem recursos materials o narratives adequades. Més professorat que servisca com a referent. I després una cosa que jo sempre dic, hem de tindre informades a les famílies. Si diem que entren en un centre plurilingüe, què significa això? Que anem a utilitzar una metodologia, unes estratègies, una didàctica adequada a això que se'ns ompli la boca moltes voltes en política lingüística. Tenim centres plurilingües.
el tractament integrat de llengües i continguts es converteix no solament en una manera de tractar la llengua i els continguts, sinó la millor manera de proporcionar una educació plurilingüe a tots els alumnes. Perquè el TILC, al capdavall, tracta tot l'alumnat, totes les llengües vehiculars i totes les àrees del currículum. I el que importa és això, totes les estratègies que ensenyem per a que arribi a descobrir, a conèixer, a resoldre dubtes. Jo crec que quan l'alumne treballa d'aquesta manera, en realitat està implicat en el seu aprenentatge i té una actitud activa. Quan això es dona, l'aprenentatge té sentit, perquè no és un aprenentatge forçat o imposat, sinó que és un aprenentatge voluntari. Necessitem una política lingüística que crega en els programes d'immersió lingüística com a primers programes infantil i primer cicle de primària, com a mínim, i després que continuen en una metodologia que és el tractament integral de llengües i continguts, que són els únics que asseguraran el que es diu la llei d'ús i ensenyament del valencià, que l'alumnat, quan acabi la seva escolaritat obligatòria, sàpiga per igual les dues llengües oficials del nostre territori. I no n'hi ha altra manera d'aconseguir-ho. La missió bàsica en aquests moments de l'escola és l'atenció a tot l'alumnat, que tots els xiquets i les xiquetes es senten acceptats, que aquells coneixements i experiències que aporten a classe són valorades i, sobretot, que el professor i la professora domine tota la sèrie de tècniques que li proporciona el TILC per tractar de manera quasi personal a cada un dels alumnes i les alumnes. Tot en conjunt permeten al TILC estructurar unes unitats d'intervenció en les quals tots els alumnes tenen la possibilitat i, quasi diria jo, el deure de triomfar.